Últimament s'ha fet més palès que mai la problemàtica del català a les universitats. Internet s'ha tornat boig. Como de 60 personas, solo una no entiende catalán, por respeto haré las clases en castellano. La gent ha fet milers de tuits i milers de piulades. Y la piulada mare és la següent, del Javier Rubio. Mi hija, una madrileña, se ha ido a estudiar a la Autónoma de Barcelona. En su clase hay 2/3 de catalanes y el resto no. Los catalanes preguntan en catalán, los profesores responden en catalán. El resto és qüestió d'educació i respeto. Doncs Javier, t'apel·lo directament a tu. Anem a comprovar si això passa o no a la Universitat Autònoma de Barcelona. La pluja s'està fent present a la Universitat Autònoma de Barcelona, així que anem al lloc indicat, a Carpes, ells són ja el batibull d'estudiants i a veure amb quin idioma els hi donen les classes. Què estudieu? Educació primària. Heu patit algun cas de discriminació lingüística? No, de moment no. L'any passat la majoria de classes, o sigui, si tenia 5 assignatures, 4 eren totes les classes en castellà. Perdoni, això està estipulat que aquesta classe es farà en català. Podria canviar el català? Sí, i als 5 minuts tornen a canviar el castellà. Terrible. Heu experimentat algun cas de que alguna assignatura havia de ser en català i fos en castellà? O... No, verdaderament nosaltres no. Educació primària de moment es salva. Es salva. 2 salvades. Hola, bones. Què tal? Què estudies? Psicologia. Has viscut algun cas de discriminació lingüística a classe? Hi ha hagut un cas d'una noia que estava d'Erasmus aquí. En aquest cas ha sigut el cas contrari. El professor li va dir, bueno, si no t'agrada la classe es fa en català i perfecte, però sí que en un parell d'assignatures altres anys sí que m'hi he trobat. Però aquest any, com a mínim, s'ha mantingut la llengua. Sí. Doncs moltíssimes gràcies. Vosaltres. Hola, nois. Que us podria fer unes preguntetes? Què esteu estudiant? Història. Quin curs? Segon. Heu experimentat algun cas d'aquests? Aparentment a la universitat no. Sí. Hi ha alguna assignatura que fem en castellà, crec que és una. Perquè el professor potser sempre Però parla estava castellà. especificat que era castellà. Vale, perfecte, moltíssimes gràcies, nois. Hola, noies, què tal? Sou estudiants aquí, de la universitat? Què estudieu? Turisme. Heu patit algun cas de discriminació lingüística a l'aula? És que la fem en anglès, la carrera. 100% en anglès. 100%. Podíem escollir fer-la o en català o en anglès. Si hi ha algú a classe que aixeca la mà i diu escolta, jo és que m'has pres millor en català. No. És que tornarem al 2044 i diran no, jo estic fent la carrera en xinès perquè, clar, és més internacional. Què estudieu, vosaltres? Filologia catalana. I què tal? Molt bé. Què tal el català a l'aula? Bé. 100%? Sí. Ok, moltes gràcies. A tot conec. Potser. Hola, nois, què tal? No sé si heu vist que hi ha bastanta problemàtica ara de que canvien el castellà quan algú ho necessita perquè s'expressa millor. Això ja fa temps que passa. Tu t'has trobat en algun cas? Sí, Què estudies? estudiava mates. I era habitual el canvi d'un idioma a l'altre arbitràriament? Sí que m'he trobat casos de gent dient no ho entenc i passar al castellà. També m'he trobat gent que no entenia el català i prenia els apunts en català. Jovent alcoholitzat, victòria per l'Estat. Què estudieu vosaltres? Periodisme. I heu patit algun cas de discriminació lingüística a l'aula? No ho considero així. Com ho consideres? És que hi ha gent que no entén el català, jo què sé, aviam, si vens a Catalunya, tal, la universitat és en català, tal. Per mi, per exemple, que soc una persona d'aquí, que soc castellano parlant de tota la vida, no em suposa un problema fer un català i normalment faig intervencions en català. Ser tan radical en alguns casos tampoc m'ajuda perquè em sento com, ostres, és que no ho faig tan bé com els altres i clar, jo ho he de fer en català perquè no només és parlar el català, sinó parlar-lo bé i és com, és una situació complicada. Jo penso que a la universitat aquí a Catalunya s'hauria de fer les classes en català 100%. Vaig a buscar-me un refrigeri, ja que hi havia aquest tuit que deia que a l'aula, no sé, per la cafeteria regna l'espanyol. Anem a comprovar si és veritat. No sé com va la cua, eh? Las 12, ir a comer el primer turno. Una cervesa, sisplau. Una canya. Sí. 95. Jo pago amb targeta. On la recullo? Amb el tiquet aquí. Gràcies. De moment prou bé, eh? Molt bé això de reutilitzar els gots. Que sí? Sí. Calimocho o cervesa? Ara? Hola! Una cervesa, sisplau. Uau, hi ha gots gegants, eh? Moltes gràcies. Anem-hi, molt bé el tracte, molt bé. Uau! Ara em sento com que sóc universitari una altra vegada i que tinc amics també una altra vegada. Què estudies? Polítiques i algun sociologia també. I us heu trobat en algun cas de discriminació lingüística? Sí. Què va passar? Res, la profe diu, hi ha algun alumne de l'Erasmus, ella considera que sí, encara que ningú respongui, fa tota la classe... Com? Hi ha algú d'Erasmus? Ningú diu res, ella considera Pues que haré la sí, clase en castellano. la fa en castellà, acaba la classe i al final torna a preguntar-ho, ningú aixeca la mà. Quina assignatura? Relacions internacionals a sobre, flipa. Hola nois, què tal? Com esteu? Què esteu estudiant? ADM Dret. Doble grau. Quin curs? Primer. Amb aquest
Primer, has patit algun cas de discriminació lingüística? Sí. Uau, explica'm. Totes les classes gairebé són en castellà. Entren directament parlant en castellà, sense preguntar si hi ha algú que parli castellà o no entengui el català. I has consultat el pla docent si això està especificat així? No, totes les classes haurien de ser en català. La veritat és que ens va sobtar bastant que totes les classes siguessin en castellà i que només tinguéssim una o dues classes en català. Sent això, Escola Catalana, sempre ens han inculcat lo de defensar la llengua de Catalunya i entrar aquí i trobar-nos que tot és en castellà ens ha xocat bastant. Com a delegat, almenys, o l'equip de delegats, el que intentarem és anar a parlar amb el deganat i saber per què estem en aquesta situació, on nosaltres sempre hem estudiat en català i ara se'ns està ensenyant en castellà i la majoria no estem acostumats. Ara entrarem i investigarem una miqueta. Gràcies, nois. Com que estem a dret, el seient no està disponible. Facultat de Dret. L'any que ve serà Facultat de Derecho. Què estàs estudiant? Criminologia, segon. T'has trobat en algun cas de discriminació lingüística? Simplement que estem aquí a la universitat i per un alumne es va canviar la carrera, o sigui, l'assignatura del català a castellà. Perdona, Sí, entiendo es que... mejor el español. Exacto, no entiendo nada, ¿no? Fíjate, una dada objetiva. La historia del Banco de España, la competitividad española, el Reino Unido y Europa, el nuevo relato, breve encuentro. La nació dels menorquins és l'únic llibre en català d'aquesta vidriera. I mira que és grossa. Segueix la nostra jornada d'investigació al català a les universitats. Aquesta vegada anem a veure què passa a la Universitat de Barcelona, concretament a la zona de Diagonal, a la Facultat d'Economia. Som-hi! I ara s'ha acabat el jiji-jaja. Anem a buscar la confrontació, a veure si trobem la classe a la qual el profe parla en castellà tenint un pla docent especificat que ho ha de fer en català. Ho trobarem? Ja ho veurem. 2 cafés me he pres, ¿eh? Empezamos esta semana, no te estoy entendiendo, chavalote. Vull dir que aquestes petites coses són el que fan que la nostra llengua s'estigui morint. Què esteu estudiant? Economia. A quin curs? Tercer. De l'1 al 10, quant de català creieu que hi ha en aquesta universitat? 3-4 o encara menys, alguna cosa així. Sobre 10 hi ha 3-4 de català. Sí, tenim de 5 o 6 classes por ahí, tenim 2 en català, crec. Gràcies, nois. M'agrada que ens fotran a la presó, segurament, nois. I de l'1 al 10, quina presència hi ha de català? És que nosaltres fem doble grau, fem ADE i Sociologia. ADE hi ha molt poc català i a Sociologia n'hi ha bastant més. Els profes ho fan tot més en català. Seguim buscant. Clar, entrar a una classe m'acollona, Què estudieu? ADE. De l'1 al 10, quanta presència de català creieu que hi ha en aquesta educació? Jo, en les meves classes, quasi totes són en castellà. Ara teniu classe? Sí. De què? Financera, direcció. En quin idioma? Català. Bueno, doncs ja ho tindríem, senyors i senyors. Bé, no és representatiu, però heu vist totes les persones que hem parat abans que ens diguessin que no es podia gravar. Anem a veure què passa, per exemple, a la Facultat de Dret, aquí al costat. Som-hi. Facultat de Dret. A veure què ens expliquen els seus estudiants. De l'1 al 10, quant de català estudies en aquesta universitat? 6, 7. Esteu d'acord amb el que diu ella? Bueno, la mayoría de clases son en castellano. La majoria castellà. Sí, hi ha molt poques classes en català. No estem seleccionant testimonis per aquest vídeo, és a dir, esteu veient totes les persones que ens trobem. De l'1 al 10, quant de català feu en aquesta universitat? Sí, un 80%. 80% en català? Sí. Jo potser faig un 20% català i tota la resta castellà. Hola, nois. De l'1 al 10, quantes classes feu en català? De l'1 al 10? Sí. 2. O sigui, un 20%. Un 20%, sí. Tu també estàs més o menys igual? Sí, 3-4. Són els profes els que han dit que es feien en castellà perquè sí. Estan fent classes allà. Anem a fer una porra. Què creieu que és, català o castellà? ¿Y si fabrico número 10? Castellà! Clar, aquí jo podria ser un xulo, però ja veiem que en aquesta facultat també el castellà està per sobre del català. Segons ens han dit els alumnes i estem podent comprovar nosaltres. Fins al 2019 jo vaig estar estudiant en aquesta facultat i puc dir que pràcticament ho vaig fer plenament en català. A veure què ens expliquen ara els xavalins. Escolta'm, des de quan va començar la colonització del castellà a les aules de les universitats catalanes? Gracias. Por favor, ¿podrías hacer la clase en castellano si lo entendemos todos? Tots els catalans i catalanes junts per la nostra llengua.
Hola, que em podeu respondre una pregunteta? De l'1 al 10, quantes classes feu en català? Què esteu estudiant, primer de tot, disculpa? Biotec, les dues. Aquesta en totes. Aspectes no. Aspectos? Aspectes legals. És que el tema del dret tira molt l'espanyol, O sigui, venen a fer seminaris a vegades i són com empresaris d'aquests. Majoritàriament a biotec català. Sí. Moltes gràcies, noies. Hola, què estàs estudiant? A Ciències Ambientals. Ah, molt bé, bona carrera, jo també vaig estudiar-la. De l'1 al 10, quantes classes fas en català? A totes. Totes en català? Totes en català. Vale, ok, moltes gràcies. De moment, a la Facultat de Biologia el català predomina. És el que té 5 anys de carrera. El puto. Bon dia. Què tal? Explica'ns una mica, què estudies tu i on? Jo estudio Enginyeria d'Organització Industrial a la UPV. Universitat? Politècnica de València. Vale. I bueno, estem fent un vídeo sobre el català a les universitats i ens hem centrat una miqueta en l'àrea metropolitana, hem anat a la UB, a l'Autònoma, i passa sovint que les classes, bueno, hi ha tot. Hi ha classes que són en català, hi ha classes que són en castellà, hi ha gent que està contenta i gent que no ho està tant. I al País Valencià, què tal? Com està aquesta història? En la meva carrera, vale, per exemple, este quatri, el meu grup és el de castellà, tenim totes les classes de matí, i el de València segur que té alguna de vesprada o coses d'això. Bueno. Jo vaig al grup de castellà perquè quan vaig començar la carrera és el grup que me vaig inscriure i era el de castellà. Sí que és de veres que després vaig dir, jope, duc tota la vida en l'institut i tot, estudiant en valencià i de fer soc valencià parlant, i sí que me va donar un poc de ràbia de dir, jope, pues ara tengo que agafar en valencià. Però després tenia amics que estaven en el grup de València i al final totes les classes les donen en castellà. Les de València també? Sí, però sí, m'han dit que arriben el primer dia i el mestre diu tots parlen valencià i si algun hi ha que diu no, jo és que soc murciano, pues... Hòstia, però no hauria de ser així, no? No, jo crec que no, però... Moltes gràcies. En resum, fas la carrera en castellà perquè no t'ho vas mirar al principi i a sobre tens millor horari i si l'haguessis triat fer en català segurament ara mateix l'estaries fent amb mal horari i en castellà perquè és el que passa en el grup. Doncs moltíssimes gràcies, tio, i molta sort als exàmens. Moltes gràcies. Vale. Adéu, merci. Vale. Aquestes noies d'allà. Una cosa, heu vist el Pol Rubió? És que li he deixat uns apunts i no me'ls torna. No. No l'heu vist? No, de moment Vale, us puc fer un parell de preguntes, aquesta era broma. Què estudieu? Comunicació i Indústries Culturals. Quin tant % diríeu que feu de classes en català? 100% català? Aquest curs sí, el passat no. El passat com era? 80. Sí, o menys. Depèn de l'assignatura. Ok, moltes gràcies, era això. Senyores i senyors, fins aquí el nostre petit reportatge d'investigació sobre en quin estat es troba el català a les universitats catalanes. Hem de l'Autònoma i hem anat a diferents facultats de la Universitat de Barcelona. La conclusió la podeu treure vosaltres, però el que nosaltres us diem és que si teniu algun cop alguna queixa lingüística, Plataforma per la Llengua ha fet un formulari que us deixem a continuació. Gràcies per la vostra atenció. Per presentar una queixa, omple el següent formulari. És un procés ràpid i intuïtiu. Introdueix el teu nom i cognoms, la teva adreça electrònica, el territori i la universitat. Digue'ns la teva facultat o escola, els estudis que curses, l'assignatura i el grup i el tipus de queixa. A l'apartat de comentaris pots explicar-nos els detalls del que t'ha passat. Per completar el procés, et redirigim a la teva universitat perquè presentis la queixa formalment. Hòstia! Quina facultat!